Com li diuen a vostè? A mi em diuen Ventura Costa Erp. Ventura és el nom. Vale. Quants anys té? 74. Molt bé. D'on ve el cognom o llinatge Erm? El cognom original d'Erm ve d'Alemanya, perquè el meu tatarabuelo va ser un senyor alemany que va vindre a viure aquí a Jàdea, es va casar amb una senyora alemana i d'ahí l'apellido Erm. Està casat? Sí, Amb qui? a la meva esposa li diuen Gertrudis. Com va conèixer la seva dona? Doncs mira, jo estava treballant a una casa, estàvem obrant i enfront d'aquesta casa hi havia una font. Entonces, com aquí sabia no havia aigua potable, la meva dona, que era una xica molt joveneta, entonces anava a la font a per aigua. Jo, d'aquesta casa que estava de front, la vaig conèixer i li vaig dir hola, i no em va contestar, la dona no em va contestar, i d'ahí, que després vam festejar, no vam casar. Té fills? 2. A quin lloc jugaves quan era com nosaltres? Bueno, doncs mira, anàvem a un lloc que es diu a la placeta del convent, segon està el convent de Pissària. El convent és que hi ha una plaça redona. Vos sona Sí, sí, sí. que hi ha una font? Pues entonces aquí, com no hi havia cotxes, allí hi havia molt d'espai i allí anaven els xiquets a jugar. Xiquets de la vostra edat, Sí, sí. almenys. Perdó per el desordre, però com li diuen els seus fills? A un li diuen Pedro el Major, a la Jaime. Pot contar-nos alguna anècdota de quan era jove? Bueno, pues me'n recordo d'una que jo tenia un any més que vosaltres i em vam comprar una bicicleta. I me'n vaig anar convidat per un senyor a una caseta al camp. I com la bicicleta era nova, pues jo la vaig deixar baix d'un arbre, perquè no li pegava el sol. I com vaig dinar i vaig passar el dia a casa, al tardet la senyora em va dir escolta, vine amb nosaltres al dalt del carro. I amb la il·lusió de pujar al carro no me'n vaig recordar. I l'endemà, quan vaig anar a buscar la bicicleta, no la trobava. I és que la tenia guardada, havia anat amb ella i vaig dir, eixa és l'anècdota. Quines són les seves aficions? La meva afició, bueno, pues jo aquí, mira, m'agradava anar a caçar, m'agradava anar a pescar, m'agrada anar a buscar setes. Aquestes són les meves aficions. Quin és el seu menjar preferit? A mi, el meu menjar preferit, a mi la paella m'encanta. Pues, pot dir-me un menjar típic del poble? Bueno, per a mi la paella és un menjar prou típic, sí. Independentment que també a la meva cuinera, que és la meva dona, té molt de gust de fer querilles fregides que m'encanten. Saps? Però la paella és un menjar típic. Els putxeros, pues, Nadal, les mamàs, també tenen molt de gust de fer putxeros els diumenges. Vale. Com es fa i quins ingredients són? El putxero... Bueno, per què no parlem més de la paella, que m'agrada la paella que el putxero? Us pareix? Sí, vale. Vinga. Pues mira, la paella sol portar gerneta de conillet, sol portar també algunes gambetes, 4 o 5 gambetes, esquecides campanetes, però quan porta conill no posen gambes. El conill és sepieta sofregideta, saps? Les gambetes, es fan, entonces és unes paelles estupendes, riquíssimes. En què treballava vostè o treballa? Anem a parlar de què treballo. Ara, actualment, jo treballo de jardiner, que és una feina més lleugera, saps? Entonces, per atar rametes, per llevar fulletes seques de les plantetes, etc., pues jo puc fer aquesta activitat. Quan? Dime. No, digues. O sigui que jardiner,
Coneix un esportista conegut a Xàbia? Sí, claro, és que coneixem tots. És David Ferrer, no? Sí. Voleu que vos conte una xicoteta anècdota sobre el deportista? Realment. Mira, el seu cognom, com has llegit que em diuen a mi? De Buenaventura. Buenaventura. Costa Erm. Bueno, al tenista li diuen David Ferrer Erm. I no és una coincidència. En tota la Marina Alta i en tota Espanya no existís altre erm només que el de esta familia. Este árbol genealógico que per això és d'este senyor que va vindre d'Alemanya. O sigui que tenim un allunyat parentesc consanguini. Ell erm com el meu erm. Claro, con 12. Exactamente. És cert que vostè treballa a la llata? Sí, Què és això exactament? la data. Jo esperava aquesta pregunta. Anem a documentar-nos, però a la pràctica, no parlant. Tinc que dir alguna per exemple, si volem. No, clar. Aquesta és la meva activitat. Quan estic a casa després de treballar, doncs mira, això és el que jo faig. Això ho he Steyer. Mira, Ay, qué guapo. Conozco estos de del chocolate. ¿Y de dónde ve la planta? mira, Soy no sé, ya no fa ningú. Com es fa? esto, com es fa? Jo ho dic. Mira, això està a la muntanya. Això, quan jo era com vosaltres, els homes majors, per acollir el raïm, per a fer pansa, un raïm de moscatell, anaven a acollir-lo amb cabassos. Els cabassos, sabeu que hi havia els cabassos de goma negres, així, no? Entonces el feien perquè al tindre foraets, el raïm, l'aire transpirava i el raïm no escalfava i es s'aguantava en bones condicions, perquè dins d'un cabàs de goma, com no corre l'aire, saps, el raïm es fa blanet. Entonces, per escaldar-lo, si estava duret, la pansa era molt més bona. I els homes es dedicaven a fer esto, veus, que enviava com està. I després cosint aquests cabassos i ho aprofitaven per al raïm, per a carar garrofes, almendres, etc. Com es fa això? Voleu? Sí, per favor. Jo tenia ganes que em digueu que sí. Mira, això és a grandes rasgos que us ho vaig ensenyar. Mira. Això, fascina, això s'ho posen aquí. Y entonces acá me posa, mira, este dit, este y este. I se aguanten així. Ara, com resulta que això es diu una malla. A cada malla, vegeu, a cada malla li s'afitja. Afegir és, claro, sabeu què és afegir? Sí. Entonces, mira, ara s'agarra, és això. Llavors fan així, ara busquen per ahí, passen la malla, així, fan en el ditet este, apreten per a que es queden els espartets, que estos diuen espart, per a que es queden planets. Ja veus? Entonces, tornen a fer aquí. Només se fitgen a un costat, perquè quan pusen, que no es queden aquestes puntes. Quan acaben de cosir, es queda esta finet. Entonces, veus? Ara fan així, tornen a fer així. Veus com ho planegen? Sí. Així, i ja ho heu vist, i així successivament, hasta que tens prou llata, això es diu llata, per a fer un cabàs conforme vulguis de gran, depèn de fer més o menys llata. Ja? Sí. Esta llata d'aquest cabasset és més fineta, més espeteta, perquè, clar, veureu que és, veus que és una llata d'una xiqueteta, però és que esto és per a un xiquet, entonces esto es per a un home, i a cada persona necessita una clase de traje. ¿Verdad que sí? ¿De acuerdo? Voleu que fem un botet i vos conte alguna de
què jugava jo quan era xicotet, que no vos ho ha dit, o encara no m'ho heu preguntat. No? Sí, Se ho ha Ja m'ho heu preguntat. preguntat. Però pot, És que pot explicar aquest tema. Es pot contar alguna cosa sobre el joc de les pilotes? Mira, jo de la pilota es tracta del següent. Hi havia dos tipus de pilota. Estava la de pell i la de baqueta. La de baqueta és una pilota molt més dura, saps? Pesa molt més. I si quan la pilota de baqueta alcança velocitat et pega t'espalda molt. De hecho, no sé si ho ha estat el cricket, i bueno, que quan una pilota els homes tenen una pantalla que quan la pilota la pagarés, perquè si et pega t'espalda molt. Però, com és la vida? Jo he vist un carrer que es diu carrer Nou. Aquí es jugava a pilota. I la pilota jo conec 3 modalitats, que és a curtes, a llargues i a raspall. A curtes jugaven 2 contra 2. La pilota, per a que pegara la paret, la pilota tenia un recorrido de distància de, per exemple, de 100 metres. Saps? Passat aquí, quan s'eixia la pilota, era 15 a favor de l'altre. Saps? I hi havia un home que treia, pegava la paret, i això era la a curtes. A llargues era, on alcançava la pilota, saps? Era una altra modalitat. A corda, després estava a raspall, que és en terra, una ratlla, i quan la pilota, el que d'este bando d'aquí no la tassa d'esta ratlla, este ha guanyat un tant. Vos puc contar això de la pilota. Jo ho he vist jugar al carrer, jugaven al carrer Nou i al carrer Llarg. Vale, moltes gràcies. Quina és la part de Xàbia que més t'hi agrada? A veure, Quina és la part de Xàbia que més t'hi agrada? a mi la part de Xàbia que més m'agrada, del poble o del terme? Del poble. Del poble. A mi, del poble, home, doncs a mi... Home, del poble, Del no poble del poble en general, en general. del port, del... Doncs mira, jo et diré. A mi que m'agrada anar en tot, ara ja no tant, però m'agrada anar a la muntanya, o no vaig tenir dir. A mi m'encantava estar en un lloc que es diu el Tossal Gros, perquè el Tossal Gros està anant entre Gata i Benitatxell. Sabeu que hi ha una carretera per Benitatxell? Bueno, doncs, a mà dreta hi està el Tossal Gros, una muntanya que hi ha unes torres de la televisió, unes antenes. Des d'ahir tinc gust d'anar, si n'ha de bon matinet, quan tija el sol, perquè des d'aquesta muntanya, Tossal és una muntanya elevada. Com ves? Des d'ahir es veu la mar de Cau, la mar de la bahia de Jàdea, la mar de Dénia, hasta Cullera. I és una vista fantàstica, mereix la pena anar. On es juga a pilota, Xàbia? On es juga a pilota? Mira, conforme t'ha dit antes, bueno, ara es juga al cricket, però a la nova edat de quan era més jovenet, es jugava aquí, al carrer. I els carrers en concret que jo conec que havia jugat a pilota són carrer Llarg i carrer Nou. Em pot parlar de com era la vida quan tenia la nostra edat a Xàbia? Sí, no em recordo. Ja no me'n recordo molt bé, però, mira, quan jo tenia la vostra edat, que m'ajuntaven amigues de la meva pròpia, doncs anàvem allí a la placeta que jo he dit antes, que està a la Font d'aquella Rectora. Entonces, eixa plaça no estava empisat de ningún tipus, sinó era terra. Estava finet, planet. Bueno, doncs entonces anàvem 4 o 5 xavals, mira els que estem, i jugàvem a caniques. Fem un redolí en terra, així, mira, un redolí així, i posàvem a cada un, com hem axat, veritat que sí? Sí. Posàvem 2 boletes, 2 caniques a cada un, 10 boletes. I entonces nos posaven a distància, com d'aquí, on estan les bolses roges, d'aquí pegàvem tirant la boleta. I si tenies sort de pegar-li a una que estava dins el rogle i treure-la,
els altres ja no tiraven. Tu agarraves i pam, i si pam, pam, anaves i et fes amb totes les caniques. Eixa era un dels jocs. Vol que vos ensenyi un altre també? Sí. No ho farem massa pesat. No. No. Mira. Això... Qui coneix això? Ai, tirotines. El meu pare també jugava Sí? amb això. Mira, això m'ho anàvem també els mateixos amiguets i mos regaven un pot. El posàvem damunt d'un marge i prèviament havíem anat al riu i hi havia unes caniques, sí, no, unes pedres redonetes. I quan teníem les caniques repegades m'anàvem a fer el concurs de tio. Posaven un pot allí damunt d'un muro i des d'una ratlla, però no tindrà avantatges, sempre tots al matí. Pam! El que més voltes tombava amb 5 caniques a cada un, el que més voltes li pegava el pot i serà el campió. I les caniques no es tancaven? No, que eren de pedra, però de pedra natural, que per això anàvem al riu a buscar-les. No de cristal. No, de pedra. Pareixien, heu vist a voltes algun niuet paral·lels? Sí. Pues unes boletes similars, d'un tamany similar. I d'aquí t'encaraves el pot i llavors, mira, a voltes eres campió, a voltes no li pegades, així no mos distraïen. I ballant la trompa. Coneixeu la trompa? Ah, sí. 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 Feien un rogle, tiraven així i allà hi havia uns cartons en terra i pam, m'agraden. I a la trompa li pegaven així per a treure el cartó. Així no mos divertia. Quins avantatges pensa que tenien nosaltres en comparació a vostè? Les avantatges. Bueno, les avantatges, en principi, és pues, que vosaltres teniu ara moltes comoditats. Que els pares pues, vos poden facilitar molts capritxos. En fi, que esteu molt ben cuidats. I, en fi, avantatges d'aquest tipus. Totes més bones que les que vaig tenir jo. Podria donar un missatge per als alumnes del nostre centre que no tenen moltes ganes de treballar? Home, pues, no sé si ho entendreu, però francament, a veure, vaig intentar. Mira, jo sobre el particular jo pense que encara soc jovenes, però si vosaltres intentareu de pensar que un dia es fareu majors, pues, al mateix temps de dir, quan seré major, jo em voldré treballar per a guanyar diners i per comprar-me un cotxe i poder-me comprar les coses que jo trobo que em faran falta. Entonces, de ahí que si voleu comprar aquestes coses, pues, si ara no treballeu, tant després, quan no tindreu una formació, no podeu tindre accés als diners, perquè com no sabeu fer res, o sigui que si ara comenceu ja a instruir-se, a treballar, escalfeu el cabet, dediqueu totes les hores possibles allí a la taula amb els colzets d'aixina i llegint, home, vull dir jo que es faríeu un gran favor per a vosaltres, per a quan sigueu major, perquè no tindreu altra oportunitat. Tenim que aprofitar-la ara. Ara tenim que ara... És que no tinc gana, però és que després jo no m'ensenya i no tinc una formació, després aniré a buscar una feina i ningú me'n donarà i jo no tindré diners. I el meu amic sí que va estudiar, mira, té un bon treball, i mira quin cotxe que té, i que tenim que l'esforç que fareu ara serà el que després collirem. No sé si ho aguanteu. Sí. Escolteu, encara que n'hi ha unes preguntes ahí marcades, si algú vol preguntar qualsevol cosa que no estiga ahí... I vostè va fer la mili? No. Ah, no? No, te ho explico. Quan jo vaig tenir l'edat d'anar a la mili, resulta que jo tinc, com bé veureu,
jo tinc un defecte físic. Bueno, entonces, hi havia un avantatge per a la persona que tenia aquesta disminució física que podia demanar una excepció de no anar a fer aquest deber. Claro, jo vaig anar ante un juzgat, que era un juzgat militar, i em van dir que jo què havia pensat. Jo vaig dir, pues que jo, com tinc aquest problema, que és un problema evident, que està a la vista, pues entonces jo, si tinc opció a no anar, estic a casa. I no vaig anar a la mili, per aquest motiu, Però em vaig cridar perquè anara. De hecho, tinc cartilla de la mili per a servicios auxiliares. ¿Alguna vegada estos fills te van posar molt feliç? Bueno, jo he tingut prou sort. Jo he tingut prou sort perquè jo he intentat, saps, amoldar-me una micoteta. O sigui, jo no he sigut un pare absolut. He intentat de deixar passar aquest momentet més difícil i després, quan ja estava més calmat la cosa, el tema, jo intentava de parlar amb ell, i clar, havia passat aquest punt difícil, saps? Que era uns moments que val la pena deixar-se perquè conforme s'ha agrat aquest tema no apareix res. L'únic que fa és que està més gros. Entonces, és com si tu i jo començàrem a discutir, jo me'n deixi. No és que jo he perdut. Després en calma, perquè ja mos ha passat. Realment, entonces podem arreglar les coses. Però si tu més fort, jo més fort, quedem enemics. ¿Usted era familiar de Ferrer? De lejos. Mira, vols que t'ho conte? Sí. Voleu que vos ho conte? Sí. Mira, el bisabuelo de David Ferrer i m'abuelo eren germans. L'abuelo de David Ferrer, no, l'abuelo de David Ferrer i ma mare, cosins germans. La mare de David Ferrer i jo, fills de cosins prims, molt lejano. Tenim un parentesco, hi ha un laç sanguíneo, però ja de 4 generacions mínim. Bisabuelo, abuelo, pare i mare. Bueno, pare i mare és el mateix, però ja et dic, este és el tipo. ¿Usted vive aquí o...? Sí, jo visc al carrer Nou. Sabeu on està el carrer Nou? Jo vol que us ho diga? Sí, por favor. Bueno, aquesta font redona que estàvem comentant. Sabeu que aquí n'hi ha una església que és un convent, però és una església grande. És d'un convent de monjas agustines. Era, bueno, total, ahí al carrer que se'n va a estar la clínica dels metges, l'Insalut. Aquí està la policia, que es diu la plaça de la Constitució. Antes de pegar aquí, hi ha una carnisseria que es diu carnisseria Pichi. Vos sona? Sí. Sí. Antes de pegar la carnisseria Pichi, aquest carrer que hi ha, que és un carrer prou llarg, aquest carrer és el que jo visc. Es diu carrer Nou i carrer Sant Ignacio, però carrer Nou. I sabeu per què es diu carrer Nou? Vos ho dic? Sí. Si vos avorrís no ho diu, No. Es diu carrer Nou perquè resulta que antigament Xàbia era un poble que estava amurallat. Sí. Però va haver un moment donat que el poble es feia més gran. Què va passar? Que vam dir, les autoritats, etc., vam acordar de fer un carrer nou. Extramuralla. Entonces, fora de la muralla. I vam fer un carrer nou. I s'ha creat el carrer nou. ¿Y por qué trabajaba de jardinero? Pues mira,
Jo treballava en principi a una empresa de la construcció, però resulta que aquesta empresa va acordar de deixar-se l'activitat. Claro, jo tenia una edat encara per a desenvolupar una activitat laboral i, mira, vam facilitar una oportunitat per a introduir-me en aquesta matèria, vaig començar a treballar allí, i a poquet, i ara ja m'agrada. I com és un treball que no és molt pesat, mira, per a tallar remetes de morterers, de geranios, de pegar fulles seques, tomates amb vi, és una feina que no puc desenvolupar. I aquí sí que és una feina d'esforç físic d'alçar un munt de quilos, ja ho veieu quines són les marxoles, ja no podria. ¿Cuál es el momento más importante de la seva vida? A veure, El moment més important per... el moment més important de la meva vida? Home, el moment més important de la meva vida, jo penso, és que hi ha dos moments que són importants de la meva vida, com va ser, com per exemple, que ens vam casar, la meva dona i jo, però és una importància d'un tipus, perquè penso que té més importància la de l'altre tipus, que és quan va néixer el meu fill. Eixa penso que és el moment, sí, penso que jo em decante per dir que el moment més important de la meva vida és quan va néixer el meu fill Pedro. I a més, el Jaime també. I el pitjor? El pitjor és quan jo vaig passar un matí per casa de mon pare i ma mare i li vaig dir bon dia a mon pare i al cap d'un ratet vam vindre a buscar-me, a dir-me que mon pare ja era el més trist. Jugaves com els teus fills? Jugava contínuament. Jo he sigut un company dels meus fills. Mon pare em va ensenyar això. Mon pare va ser molt amic però disciplinadament, O sigui que quan no la feia bé, mon pare em posava un correctiu i era severo. Però jo avui encara soc amic dels meus fills. I un té 44 anys i l'altre el que té 38 o 39. Som molt amics. I no mos van veure. I vos tenés? Dos netetes. Una de 17 anys amb l'any és fallereta. Sí. I una altra que li diuen Alba, Patricia, és la major que Teresa, i l'altra que li diuen Alba, que té 12. Va, les ganes que tinc d'aquestes coses que s'han... Jugaves al futbol? No, no tenia... Jugues a pilota, no? Aquesta xeta. Vostè quan era jugava a tenis? No. El tenis, és que el tenis, jo vos diré, quan jo tenia la vostra edat, el tenis no es coneixia. El tenis mos va entrar l'afició als espanyols al tenis quan va vindre el Rantes, el Santana, saps? Estos mos van fer entrar l'afició, com mos va fer entrar l'afició a la bicicleta entre Montes y Indurain. ¿Te gustaba el campo? Sí, me gusta. Estoy muy feliz en el campo. Sí. Recollives plantes? Sí, jo cultive tomateres, em plante patates, cebollas, berenjenas, de la agricultura y de plantas que den fruto para cosecha, para la cocina, soy un enamorado y disfruto con las plantas. ¿Cuál era el seu mejor aliment? Per a mi el millor, mira, estic molt... Jo per exemple, esta nit, tinc un soparet que és, per a mi és de categoria. Ja han dit les patates frites i un olet de gilet, això m'encanta. Però va oli, sal i tomàquet, escorregudeta, amb una molleta de bacalao i és que no em fa mal a la panxa. I el seu menjar? I si el menjar, bueno, mira,
paquet de rosset, amb cironets, saps? I quan em pregunten, no sé quin menjar fer, jo li dic a la meva família, mira, jo tinc la solució, sabeu quina és? Li dic, compra un pot de patata asturiana, la fa calenteta i és molt nutritiva. ¿Y usted sabe más de las cremas de tosca? ¿Sabe de las cremas de tosca? Bueno, jo puc dir-te que creus de tosca a Xàbia, en set, no ho sé, però de hecho trobo que puc dir-te que n'hi ha d'això. No totes de tosca, No. La més bonica que n'hi ha de totes de tosca és la que n'hi ha al trinquet. És a dir, a l'antiu trinquet, que em diu, sabeu que diu bar trinquetet? Ahir m'instal·lat, que és la parada de taxis. Quan deixim des de casa, en aquesta direcció, allà la creu, en uns abrets, uns bancs de tosca. Ah, sí. Aquesta creu és la més bonica que n'hi ha en tota Xàbia. I n'hi ha d'això, vale? Esta es la més artística. Esta és la creu del trinquet, eixa és la més artística. Però després no n'hi ha creus com, mira, el Pòpul és un lloc que n'hi ha una ermita, que es diu el Pòpul perquè, segons, això sí que ho dic sense estar cert, però tinc entès que es diu Pòpul perquè allà es van fer els primers assentaments del poble de Xàbia, del Pòpul del Poblatxo, d'ell que és Pòpul. I allà hi ha una ermita que es diu, que és el nom. Allà la creu també, a la Creu Vermella, a la creueta, a l'Arenal també hi ha la creueta. Sabeu que està la creueta que hi ha un césped verdet artificial? Sí. Que hi ha una rotonda. Una rotonda. Sí, ya. I bueno, pues n'hi ha, a la Plana n'hi ha una altra. A la Plana també n'hi ha perquè hi ha una vega, saps? Però ja et dic, que n'hi ha 15, 16 o 17. Tus fills que juegan, que juguen. El major no, però el més menut que té 38 anys és capità de l'equip de bàsquet. Com es diu? Però bàsquet Xàbia. I el meu fill li diuen Jaime Costa. O sigui que no té altura per a ser jugador de baloncesto, saps? Perquè no té altura, però és el capità del bàsquet, sí. Mira, a part d'això, també és component de la banda de música, toca el clarinet. Sí, el clarinet. Sí senyor. Això he intentat jo inculcar-lo de quan eren xicotets. Per això vos dic que ara és l'hora, perquè jo sé que si tenen una activitat és bo per a vosaltres. No teniu altres inclinacions que són perilloses. Bueno, penseu, home, que tampoc no tenim molta pressa. O sigui que és el moment d'aprofitar. A tu no t'agrada l'agricultura? Soc molt feliç a l'agricultura. Soc immensament feliç. Jo disfruto l'agricultura. ¿Cuál es la seva planta preferida? La meva planta preferida, atenció, planta de jardí o planta de cosecha? És que la planta de jardí, doncs home, mira, hi ha una planta que a mi m'encanta que es diu un ave de paraíso, perquè fa una flor, es diu ave de paraíso perquè la flor té un tipus com si fos un pardalet, saps? I té un color fantàstic. I una ave de paraíso és un grup, saps? Que hi de plantes, de ramificacions la planta, i trau 10 o 12 o flors d'estes i la mires i és un espectacle de veure-la. Quin és el teu jugador preferit de futbol? De futbol. De pilota. Ara,
Jo de pilota vaig tindre la sort d'anar al trinquet d'ell, que sabia que és este que ara és un bar trinquetes. Ah, que queda en el pueblo. Exactamente. Entonces, ahí jo vaig tindre la sort d'anar a veure a un tal Rodellet, que li diuen Rodellet perquè resulta que a un au lo bo no és lo de l'interior, que és el Rodellet, que tenim gust de mullar-se al Rodellet, és que era boníssim, i entonces de ahí que li digueren Rodellet, un apodo que li vam posar. ¿Y el de fútbol? I el de futbol és que està la pulga, no? Claro que sí. No, és que no hi ha que dir mals, perquè no us agradaria els demés, no? Perdíem la pulla a la demanda, no? Porque es chicote. Y es métete en Ya, se van de... Sí, és que és bo, Sí, ya. no? I el- Com es diu en anglès el hat-trick, és aquí? El hat-trick. És que de uns quants. Ya. Però això és en cada partit si clava 3 gols. Sí, sí. És boníssim. Casi todos los partidos ya marcan hat-trick. Em va donar un altre futbolista que a mi m'ha encantat també, que també era argentino. Maradona. Maradona. Em va agradar més Di Stéfano. Ah, Di Stéfano. Di Stéfano va ser famós. La saeta, a este, el Messi li diuen la pulga, a Di Stéfano la saeta rusa. I per què? Pues perquè una saeta, les saetes, no he vist saetes fugaces pel cel que van passar res. El Di Stéfano era així, Rapidísimo. sí, rapidíssim. La saeta rusa. Se iban de todas. Però en un tiquitaque. Vale, ¿tú sabes qué son los poseres? Sí, El poder con una entrada. claro. Por favor. I sé que és que toqueu els temes que és la nova debilitat. Les pesqueres, mira, les pesqueres les fem als penya-segats, perquè resulta que si la pesquera la fem a un puesto que tots tenien accés, pues no era la nova pesquera, era la pesquera de tots. Entonces, què fem els nois? Que al mediar la penya-segat, ells estudiaven com estava la orografia i en cordes, en escales, en troncs de pi, es feien un abaixador al puesto que era, si no era cordes en escales, era inaccesible totalment. Entonces, cuando pegaven a una mira de lo que es esta estantería de la mà, ahí posaven, a la roca posaven un clau i un clau. I dalt posaven un clau i un clau. Tot estava a la mateixa altura. Entonces, a ese clau de pas, els homes s'abaixaven un canyís, que sabeu què és un canyís? Un canyís és de canyes del riu, que és propietat de canyar, no? Els homes pegaven un fardo de canyes i es feien com un tablero, com una cosa com una taula, però de canyes. Entonces, li posaven una corda de este canto allí i l'entraven, i de l'altre canto una corda aquí i aquí i l'entraven. I aquesta part interior que estava pegada a la roca estava sobre els dos claus que havien posat. Això es deia el canyís, perquè quan diem una no té pesquera, diem la pesquera, el canyís, el dimoni, el canyís de etcètera, canyís de tant. Això era la pesquera. Quan la passaven a pescar, el canyís el posaven i aquest tablero estava pegat al paret. I quan la passaven, el deixaven caure i ells es posaven tota la nit damunt del canyís. Ensenyien un carburero perquè entonces no havia butano. El carburero funciona a base de mineral. Saps? El carburo és un mineral. Sí, que té un gas, que el posen en aigua, etc. Bueno, i en està fent-ho. Estàvem tota la nit allí mirant per a que passaren els peixos. I per a pescar-los què li feien?
un arte són el que els homes tenen els pescadors de sàcies, les sàcies que venien al port, això es diuen un arte. Els homes tenien un rall. El rall és una peça, un arte, com les sàcies de les marines, que ahí s'amuntona així. I baix és els ploms, té tot un redolí com això, de plomets, com un dàtil, sinó rodant. Entonces, això que se preparava al rall és, també tens que saber, tindre una pràctica per saber com tens que muntar-lo per a que després, vist altres documentals a la tele, que deixen els xiquets als rius i tiren una repressió. Sí. Això es diu el rall. Sí, entonces, què passa? Que quan solament el peix, els calmars i les sèpies van darrere el plàncton. Què passa? Que el plàncton acudix a la llum i tu de dalt veus cuquets. I les sèpies i els calmars venen per menjar-te això. Clar, però tu estàs dalt, en el rall preparat, i entonces les carnes i el rall, com que és el plomeixer, com pesa tant, xup, s'enfona en seguida, i entonces què passa? Que la sèpia o el calamar es queda dins de la bossa que té. I després es tenia que clavar per agafar el... No, entonces agafaves el rall, saps? Perquè el rall tenia una corda, clavaves el rall, i tenies un cabàs, es posaves la sèpia, tornaves a preparar el rall, saps? El muntaves i tenies el rall amb l'aguantadet de aquesta manera. Mira, ja havies acabat una sèpia que hi havia un calamar que preparava el xat. I sabeu què feien els homes per aprovechar a un costat i a l'altre del rall, del canyís. El canyís sabeu que és el taulero, no? Ahí posaven un fil de nylon i un altre fil de nylon en un am granulot i en un bon cebo, i era que si passava o un combre o un mero, si passava no, si un d'estos peixos així per a buscar-se el sustento, saps? I allò estava allí, estava fent la seva feina. I a lo millor, els homes al cap d'una hora veien que eixa llença, la llença és de fil que estava, veient que estava estirat. Quan estava estirat és perquè ho estirava. Que hi havia una presa, i els homes començaven a eixir així, i millor va haver el mitjà treva, millor que els meros no es feien totes les nits, però alguna volta sí que se n'acabava. Principalment combres, morenes i altres coses. ¿Tú lo feies? ¿Eh? ¿Lo feies? Jo mirava. ¿Sobre la pesquera? ¿No era perill que algú es feia? No. Sí, de hecho, hi ha una zona que es diu, des de la Cala Granadella, vos sona? Sí, la Granadella. Bueno, aquí a la dreta, que es diu, quan s'acaba la cala dalt, hi havia antes una torre, de hecho, això es diu la torre, el muro del castell, és el nom que té, que aquesta torre va fer la defensa de quan hi havia invasions dels pirates, saps? Entonces, quan deixes des d'aquí hasta la cala del Moraig, que està a segon estat, ahí és on estan les pesqueres, principalment dels homes de Bellcacher. I com ahí el terreno, la muntanya, el Pinyassegat, té molts pocs agradors. De hecho, a millor, mira, quan plovia amb tot, la pedra, l'àvia llevava la garra que tenia a la muntanya mare. I això me confiava que aquesta pedra estava falta com antes, s'agarrava, la pedra s'arrotava i es torna a s'agarrava. Per última pregunta, sobre la gamba, quan no es va ser molt de nit? La gamba. Mira, la gamba roja, està clara, ho tenim a cara. La gamba roja, pues, la gamba roja diré que jo tinc les meves dudes
de que la gamba roja siga de la mar de Dénia o de la mar de Sàrdia. Lo que jo sí que tinc constància és de lo següent, que el peix que està criat on hi ha platja d'arena és un peix que està més blanet, i el peix que està criat a una platja que baix és roca és més dur i és més sabrós. El peix que està criat a la roca, perquè té més iodo, és més sabrós, està més dur. Entonces, per tant, equival a dir, sense dir que esta és més bona que l'altra, però sí que dona aquests datos que són reals. Entonces, la gamba que s'agarra, hi ha un fondo marino que és roca, la gamba és més sabrosa. Y de hecho, playa de arena es desde Lerrotes, que supongo que está en Adenia, hasta Castellón, al fondo marino, tot és arena. Unes pobres. En castellà. Unes probado. Las gambas, sí, ¿quieres decir el sabor? Sí, sí l'has provat. Sí. No, però de la gamba no puc donar molt de testimoni. De lo que sí que puc donar testimoni és de la sardina. Jo he menjat sardina a un poble de València que es diu El Perelló. En estar a l'Albufera, jo vaig menjar arròs amb paella amb sardina. I la sardina, jo no vull dir que no valia res perquè, home, perquè el Perelló, pues, s'estima l'esclar, i jo no vaig a ser incorrecte. Era una sardina bona, però el que sí que afirme, però categòricament, és que la sardina que agarren a Quixàbia, les barques de Quixàbia, que la solen agarrar del fons del cap de la nau, i aquesta sardina és més dura i té més sabor. Bueno, pues escolteu, Gràcies. convidem a l'Aventura un dia a vindre a l'escola o què? Sí. Sí? Sí. Vale, que ensenyem un poquet tot, vale? Vosaltres li podem explicar algo d'ordinadors i de tot això sí que ho podem Jo explicar. tinc molt de gust d'estar amb vosaltres, Si m'han fet passar un tardet, m'heu fet recordar que quan era més jovenet, m'heu preguntat sobre un tema que jo estic en el meu ambient, com és de l'agricultura, com és de la muntanya, com és de la pesquera. O sigui que m'heu fet passar un ratet molt agradable. Moltes gràcies. D'acord?